No sé què dir per no cagar-la. S'han pogut demandar tanta gent? Sí. Què? Què haces luego? Guapo. No. Me apareció varias veces. ¿Sí? Sí, lo que pasa es que meto unos sustos que a mí me sabe de más. ¿Qué? Oye, s'ha d'identificar perquè vestida així pot ser qualsevol persona. Clar, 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 una persona anònima. ¿Qué quieres decir? ¿Qué quieres decir, niño? Niño, canta. Escolta, i allò que fan de donar-li bebès petits, eh? Que els acosten nens, eh? Me lo tiran. Per beneir-los. Ah, sí, com? No. Que són... Lo tiran, están locos. Bueno, aquesta imatge ens acompanyarà sempre, per bé o per mal.